Continua el vent de ponent al terrat de casa. I és que, en altre ordre de coses, l'augment de l'activitat feta a distància podria acabar amb la idea de que l'únic treball real és el que es fa a l'esfera pública i es remunera. Però aquesta nova realitat destapa una situació dolenta per a la dona, ja que treballar des de casa comporta suportar condicions de treball bastant menys propícies i, a més, disposant de menor autonomia i treballen en un entorn absolutament mediocre en moltes ocasions. És per això que, si no es té en compte la situació real que suposa el teletreball, l'escletxa de gènere s'ampliarà, ja que la proporció de dones amb professions proclius al teletreball és del 45%, mentre que la d'homes és del 30%. Ens cal una regulació que tinga molt en compte el benestar de les persones, el del benestar de les persones que treballen des de casa, les seues condicions de treball, la seua intimitat i la seua capacitat de separar vida privada de treball.